Amb la darrera modificació del passat 18 de març, ja vaig indicar el dia de la votació en aquesta cambra que probablement no seria la darrera adaptació que el govern es veuria obligat a presentar ni a sotmetre a aprovació al Consell General. L'experiència dels darrers mesos i la prudència em fan repetir avui aquí les mateixes paraules, tot i que, evidentment, amb l'esforç que els països estem fent per assolir una vacunació massiva de la població, esperem recuperar ben aviat la normalitat en tots els àmbits, en el de la mobilitat, en l'econòmic i, per sobre de tots, el sanitari. El govern va promoure amb la darrera llei 3/2021 del 18 de març i aprovada per aquesta cambra de modificació de la llei 16/2020 del 4 de desembre de noves mesures excepcionals i urgents per la situació d'emergència sanitària causada per la pandèmia del SARS-CoV-2, una proposta d'aplicació respecte del percentatge màxim de reducció de les rendes del lloguer que els propietaris havien d'aplicar, reducció sempre lligada a la davallada de la xifra de negoci, fixant el límit de l'esmentada reducció en un 40%. Aquesta reducció era aplicable també tant als locals per a negoci com als contractes per als quals un propietari cedeix a una empresa de gestió d'habitatges turístics la gestió d'un habitatge d'ús turístic de la seva propietat per un preu fix per al mes d'abril. En aquella ocasió vaig manifestar públicament el meu agraïment per l'esforç i l'exercici de corresponsabilitats de tots els sectors implicats, propietaris i arrendataris. El limitat horitzó temporal de les mesures anteriorment exposades porta el govern a presentar avui un nou projecte de llei que prorroga les mesures d'ajut al teixit empresarial i comercial del país respecte de les càrregues que han de suportar en els seus comptes d'explotació, concretament les vinculades al lloguer. Cal mantenir aquestes mesures. El govern és plenament conscient que, tot i l'aclariment del criteri de mobilitat i que pot permetre l'arribada de turistes, aquest aclariment no significarà un retorn a una activitat normalitzada. En termes de negoci, l'hivern ha estat un hivern molt complicat i és necessari perseverar en les mesures d'ajut fins que s'assoleixi la tan desitjada normalitat que albirem, així ho desitgem, cap als mesos d'estiu. Però, tot i la dificultat del moment, no és menys cert que amb aquesta crisi tots i cadascun dels sectors han patit les conseqüències del deteriorament de la nostra economia derivada de la situació sanitària, inclosos també els propietaris. Especialment aquest sector, que continua fent també un esforç, voldria agrair que, malgrat les obligacions legals en molts casos, el suport envers el teixit productiu està anant més enllà del que preveu en ocasions la llei. Perquè d'aquesta crisi no ens en sortirem sols i en aquesta crisi no hi ha guanyadors i perdedors. Tots, absolutament tots, estem lluitant pel mateix objectiu, que el país continuï endavant, que es destrueixin el menor nombre possible de llocs de treball, que no desapareguin empreses, que els treballadors per compte propi puguin seguir impulsant la nostra economia, en definitiva, que puguem continuar sent un país competitiu i resilient. Per aquest motiu, el text que avui es sotmet a aprovació d'aquesta cambra, a banda de prorrogar les mesures de reducció dels lloguers per al mes de maig, preveu un ajustament respecte del descompte màxim aplicable. Aquest passaria d'un 40% com a màxim a un 30%. Així, els llogaters de locals per a negoci veuen les seves despeses de lloguer alleugerides a una tercera part, bàsicament perquè l'efecte de la mobilitat esperem que vagi a més, i els propietaris redueixen el seu esforç en forma de disminució del percentatge de descompte a aplicar, encarrilant ja una normalitat que cada vegada està més a prop. De la mateixa manera, els propietaris d'habitatges d'ús turístic veuen reduït els seus ingressos en la mateixa proporció, facilitant que l'empresa explotadora d'aquest habitatge afronti un pagament del lloguer un 30% inferior al preu pactat inicialment. No voldria finalitzar la meva intervenció amb un missatge pessimista, més aviat al contrari. És cert que el govern no pot garantir una data per l'assoliment d'una mobilitat normalitzada i l'arribada de turistes, tot i la possibilitat de circular. Tampoc podem predir les mesures que les autoritats dels estats veïns adoptaran, tot i el constant diàleg. Per descomptat que el govern no pot vaticinar el final de la pandèmia. Això ha quedat demostrat que ningú ha estat capaç de fer-ho,
però el que sí que pot garantir aquest govern és que seguirà reactiu enfront de qualsevol canvi de la situació i circumstància que pugui posar en tensió el país. Per aquest motiu, refermem el compromís a continuar ajudant i a garantir el suport al teixit econòmic, als seus treballadors i treballadores, valorant en cada moment quines són les mesures a aplicar per tal d'assegurar la seva supervivència i afrontar la progressiva i desitjada recuperació sempre dintre de les possibilitats econòmiques i la conjuntura del moment. En aquest sentit, avançar que la setmana que ve proposarem prorrogar les mesures dels ERTOs per al mes de maig en les mateixes condicions, com a senyal inequívoc d'aquest compromís. Ara bé, apuntem ja a un final de les mesures previstes amb data 30 de juny. No voldria acabar sense agrair, independentment del sentit del vot de tots els grups parlamentaris, la possibilitat i la facilitat per poder tramitar aquest text pel procediment d'extrema urgència i necessitat. Per tot l'exposat, demanaria als grups parlamentaris, evidentment, el vot favorable al projecte de llei presentat avui. Moltíssimes gràcies, senyora síndica. Molt breument, perquè crec que hi ha una mena de reiteració també de tots plegats a l'hora de la intervenció, doncs, tenint en compte que aquest debat el vam tenir fa un mes aproximadament. Agrair a la senyora Montaner el seu vot favorable perquè és una mesura que, com he explicat, és absolutament necessària. El senyor Camp reprèn una mica les seves mesures o les seves paraules, més aviat. Vostè deia que la llei és més del mateix i jo li diré que la seva intervenció és més del mateix, en el sentit que poques propostes respecte a la solució del problema. I per tant, doncs, també, si em permet, li manllevo aquesta expressió i li dic que també més del mateix en la seva intervenció, perquè parla d'aconseguir més vacunes, explicar-se millor, defensar les nostres especificitats. Diu que tenim un deute desmesurat, però alhora demana, no avui, sinó l'altra vegada, va demanar en altra ocasió que el govern participi més directament del cost que representa el lloguer. Per tant, aquí hi ha una contradicció, al meu entendre, no? Si defensa posa de manifest que el deute del govern és important, difícilment, si el govern ha de posar més diners, no s'incrementaria, a no ser que comencem a deixar de fer alguns projectes o intervencions que són necessàries, com hem intentat explicar durant el que portem de legislatura i sobretot a partir de l'arribada de la crisi. Bé, en qualsevol cas, doncs, reiteren aquests arguments que, des de la meva modesta opinió, no són una solució al problema. El problema és avui, és aquest, i explicant-nos, intentant aconseguir més vacunes, que s'intenta fer, i no és un problema exclusiu d'Andorra, i més quan s'està veient que el ritme de vacunació, això ho explicarà millor el ministre de Sanitat que jo mateix, evidentment, doncs, en quant a percentatge de població vacunada, doncs, m'atreviria a dir modestament que no estem a la cua dels països, no som dels primers, però tampoc estem a la cua i, per tant, doncs, anem força bé evidentment, voldríem anar millor tots plegats, però si fem comparacions, doncs, podem dir que estem en la mitjana. I, per tant, doncs, bueno, doncs, independentment, evidentment, i respectant el seu vot d'abstenció, com no pot ser d'una altra manera, doncs, reitera també aquests arguments que, al meu entendre, no són cap tipus de solució pel problema que tenim avui i ara sobre aquesta dificultat per fer front a aquests costos fixes. I, finalment, a la senyora Salazar, que és cert que vostès ja ho van manifestar al principi, un major descompte, unes mesures més intervencionistes respecte al que vostès consideren que s'hauria de fer. Com a mínim aquí vostès són clars i donen unes solucions, en aquest cas per nosaltres no compartides, perquè ens situen justament en la moderació entre el que proposen vostès i el que defensa, per exemple, el grup de Tercera Via, que titllen les mesures que proposem nosaltres, que no són semblant a les que vostès defensen, d'intervencionistes. Per tant, ens fa pensar, potser erròniament, però com a mínim nosaltres ens sentim còmodes amb això, que les nostres propostes són les més equilibrades i les que intenten situar-nos en un escenari més moderat. I finalment, als grups de la majoria, representats per la senyora Martí Seia, evidentment agrair el seu suport, novament, amb una llei que és necessària, que no voldríem votar, ho he dit moltes vegades, però que, evidentment, davant de la conjuntura actual, el sector empresarial de ben segur agrairà. Moltíssimes gràcies, senyora síndica, perquè no pensi el senyor Camp que no sóc considerat amb la seva aportació. Sí, sí, ja hi estem d'acord, que les empreses d'aquest país estan patint, però
senyor Camp, és que no només són les empreses d'aquest país, i vostès ho saben igual que jo, o inclús millor. Les empreses d'aquest país, com les empreses franceses, com les empreses espanyoles, evidentment dins del seu model, doncs després tenen una diversificació econòmica en d'altres sectors que aquí al país potser no tenim, però inclús aquestes estan patint, malgrat tenir aquesta diversificació econòmica. Per tant, és una crisi econòmica que se'n deriva d'una crisi sanitària i tots els estats, tots estan patint. Quan li deia que les seves propostes em semblaven que eren similars als que sempre havien dit, però que en la meva opinió no són una solució en el curt plaç per solventar aquesta situació que tenim, és que jo crec que explicant-nos, intentant aconseguir vacunes, que s'intenta i es gestiona, però que no és tan fàcil com podem pensar a priori, demanant una PCR als turistes que puguin venir, quan són pocs els països, ara hi ha un canvi de criteri quant a la mobilitat, doncs que sí que poden viatjar, però no són pocs els països que deixen sortir els seus nacionals. Aplicant mesures de prevenció, com vostè deia, quan ho hem fet des del principi de la crisi, defensar les especificitats, això ho fem tots, senyor Camp, ho fa avui vostè aquí, ho fem el govern, ho fan els parlamentaris quan estan a delegacions internacionals, quan ens ve un cap d'estat i està aquí i intenta conèixer la realitat d'Andorra, expliquem la conjuntura, la problemàtica i l'especificitat, tot això ja ho fem, i ho fem tots, cadascú dins el lloc que li pertoqui i amb les seves possibilitats, jo no ho discuteixo, però jo permeti'm que li digui que amb això no ens ho sortim de la crisi que tenim ara. I respecte al mirar d'altres legislacions o d'altres contactes, doncs, evidentment, mentre la conjuntura ho permetia, doncs se n'han fet, se'n continuaran fent adaptats ara amb aquesta conjuntura, tant per el que pugui ser gestió sanitària com també diversificació econòmica, i simplement això, evidentment. No és amb la voluntat de buscar cap polèmica, entenc que tots remen en la mateixa direcció, sovint amb propostes diferents, però també hem de ser realistes. No es pot donar a entendre que el govern no s'explica, no fa esforços per aconseguir vacunes o que no explica les seves especificitats. Jo ja admeto que sempre tot es pot fer millor, ho he dit moltes vegades en aquesta cambra, i ni reconeixo. De vegades vostè diu que vostès pensen que són els millors. No, no ho som, els millors. Fem el que entenem que hem de fer, segurament a voltes millorable, jo no dic que no, perquè sempre es pot millorar, però no es pot dir que no hi ha acció, que no hi ha voluntat, que no hi ha treball i que no hi ha constància. I de vegades els resultats arriben, i en altres ocasions no és tan fàcil que arriben simplement això. Gràcies, senyora síndica.